Molt bé, bona tarda. Avui tenim l'honor i ens fa molta il·lusió rebre el doctor Sans, encara que sigui de via telemàtica. Avui ens farà una conferència sobre la vida després de la vida. El doctor Sans és llicenciat en Medicina i Cirurgia del 1967 a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. Cap del Servei de Cirurgia General i de l'Aparell Digestiu en l'Hospital Universitari de Bellvitge, professor de Cirurgia de la Universitat de Barcelona en el campus de Bellvitge. Ha publicat diversos llibres i també articles en diferents revistes mèdiques de l'especialitat. És membre de les Societats de Cirurgia de Catalunya, Espanya, França, Anglaterra i Japó. President de la secció de metges sènior del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i representant en el Consell General de Col·legis de Metges, secció sèniors. Doncs, doctor Sans, quan vostè vulgui. Bé, bona tarda a tothom i benvinguts tots. Jo, en primer lloc, vull agrair l'amable invitació que m'ha fet l'Aula d'Extensió Universitària de Premià de Dalt a participar a dins de les activitats culturals que vostès organitzen. I d'una manera molt especial a tota la Junta Directiva i amb la Carme Poveda, que és amb la que he tingut més relació directa. Moltes gràcies, repeteixo, per la invitació. Bé, a mi em van sol·licitar que els hi parlés de la conferència titulada Vida després de la vida, que es fonamenta, com vostès veuran, per la meva experiència personal adquirida durant tots els meus anys de vida professional. Si revisem l'evolució del ser humà des dels seus inicis, veurem que des que va iniciar la possibilitat des del punt de vista filogenètic, la filogènia que ens ho explica, que va tenir capacitat intel·lectiva i racional, sempre s'ha plantejat una sèrie de preguntes existencials bàsiques. Qui sóc? D'on vinc? No hi ha problema. Què és la vida? Què és la mort? La mort realment és el fi de tota l'existència o la mort suposa una transformació del cos físic i perdura una existència en una altra dimensió? Tota aquesta sèrie de preguntes existencials bàsiques ha intentat a l'home, al llarg de la seva història, buscar la seva resposta a través de diverses disciplines, la filosofia, la metafísica, la religió. I la veritat és que encara tenim molts dubtes, encara ens els continuem fent. Aquestes preguntes existencials. Jo espero que amb el que els hi comentaré en el curs d'aquesta conferència, espero ajudar-los d'alguna manera a que puguin afrontar aquestes preguntes existencials. A part d'això, penso que és un moment molt adient fer aquesta conferència i abordant aquests temes existencials bàsics degut a la pandèmia que estem tots patint i que jo he pogut comprovar que condiciona una gran angoixa vital i sobretot una gran por a la mort. Bé, la vida després de la vida es fonamenta, com els he dit en la meva experiència, amb les vivències i experiències que tenen els malalts que diagnostiquem de mort clínica per diverses causes. Mort clínica vol dir un malalt que està en paro cardíac, l'electrocardiograma és pla, està en paro respiratori, no té reflexes, no té activitat mental, electroencefalograma pla, i que quan podem amb aquests malalts aplicar ràpidament les mesures de reanimació cardiorespiratòria, alguns d'ells aconseguim recuperar-los. Amb aquest interval de temps en què estan clínicament, si revisem la bibliografia mundial en relació a aquest fenomen de les vivències i experiències al voltant de la mort, veurem que hi ha dos aspectes fonamentals. En primer lloc, que és un fenomen molt freqüent. És a dir, és un fenomen a la bibliografia mundial, tant en treballs en revistes científiques com en llibres, que vostès fàcilment poden trobar a qualsevol llibreria, veuran que són milers els casos descrits a la bibliografia mundial i nombrosos els grups científics interessats en investigar aquest fenomen. I en segon lloc, s'ha vist també que el que descriveixen aquests malalts, aquest tipus de vivències, amb els seus trets fonamentals, són molt semblants. És a dir, que repeteixen els trets fonamentals. Les diferències que hi ha en les descripcions d'un malalt a l'altre són més de matís que no pas conceptual. Jo he pogut comprovar exactament el mateix amb els meus malalts.
Per això, doncs, faré la descripció de les vivències i experiències amb un cas concret, perquè penso que així és més didàctic. Es tracta d'una malalta jove que després d'un gravíssim accident de circulació la porten al servei d'urgències de Bellvitge. Aquell dia jo estava de cap de guàrdia i la malalta, a l'entrar-la al servei d'urgències, entra en paro cardiorespiratori. Se li apliquen ràpidament les mesures de reanimació cardiorrespiratòria. Des del primer moment vam sospitar que la causa era per una situació d'hemorràgia interna, és a dir, d'hipovolèmia, havia perdut sang. No s'objectivava externament. Llavors això es va objectivar amb una paracentesi. Una paracentesi vol dir funcionar amb una xeringa, la cavitat abdominal i l'aspirar surt sang. Això vol dir que hi havia una lesió o lesions importants de les vísceres intraabdominals que estaven sagnant i que justificaven la situació d'hipovolèmia. Se li va administrar sang, líquids, etc. I al cap de pocs minuts la malalta va començar a presentar ja uns extrasístoles, unes primeres contraccions ventriculars del cor, i al cap de 3, 4 o 5 minuts la malalta va recuperar el seu ritme cardíac normal. Quan vam tenir la malalta amb un mínim de condicions hemodinàmiques estables, la vam passar a quiròfan ràpidament, la vaig operar, i a través d'una laparotomia, vol dir obrir la cavitat abdominal, es va confirmar l'existència d'una gran hemorràgia, això es diu hemoperitoni, més de 2 litros, per una lesió hepàtica greu i un esclat de lamels. Controlat els focus hemorràgics, la malalta es va estabilitzar i va recuperar la diuresis i hemodinàmicament es va estabilitzar totalment. Al sortir de quiròfan, aquests malalts que entren en situació de coma, sense consciència, és obligat a practicar un ATAC, una tomografia axial computaritzada, un escàner cerebral, per veure si hi ha lesions de contusió cerebral. Es va fer i, efectivament, el radiòleg ens va dir que hi havia lesions compatibles amb contusió cerebral. La malalta va passar a la unitat de cuidados intensius per controlar les seves constants vitals. El 5è, 6è dia vam tenir l'agradable sorpresa que la malalta es va despertar, es va poder extubar el 6è, 7è dia, repeteixo, amb l'agradable, una altra vegada, satisfacció de que no tenia seqüeles neurològiques a conseqüència de tot el traumatisme, del paro i de la contusió cerebral. Va ser intervinguda per companys de traumatologia, tenia 2 fractures d'extremitats, i llavors ens va passar a la meva sala de cirurgia cabal postoperatori. Ja els he dit que jo sempre he tingut interès en aquest fenomen i al llarg de la meva vida he investigat aquests malalts que tenien possibilitats de tenir aquest tipus de vivències. Jo vaig sospitar que aquesta malalta era possiblement un cas i li vaig preguntar si havia tingut algun tipus de vivències o experiències fora de lo normal, des que havia ingressat a l'hospital. Ella bruscament va contestar que no volia comentar això. Això és molt típic d'aquests malalts. Quan et diuen això vol dir que n'han tingut. Els malalts són molt reacis a comentar aquest tipus d'experiències i sempre diuen pels mateixos motius. El primer és que diu el que jo li explicaré vostè no em creurà. I en segon lloc tinc por que si vostè escolta que jo li explicaré em considerarà que sóc una malalta psicòpata que tinc seqüeles a conseqüència del traumatisme o del paro cardíac. Jo la vaig tranquil·litzar, li vaig dir que estés tranquil·la, que no havia cap problema, que jo ja ho coneixia, que tenia experiència i que m'interessava molt per investigar aquest tipus de fenomen. La vaig aconseguir convèncer i llavors em va explicar amb tota classe de detalls les vivències i experiències que havia tingut, doncs el temps, l'interval de temps que ella havia estat morta. I jo els diré exactament els trets fonamentals, per no allargar massa, tots els detalls els passaré per alt, però els detalls fonamentals sí que els hi comentaré, que repeteixo, vostès podran trobar perfectament descrits a qualsevol llibre de la bibliografia mundial o en qualsevol revista on hi ha publicacions d'aquest tipus. El primer que ella va notar, diu, és una sortida brusca del seu cos, amb sensació de gran sorpresa, no entenia què és el que li passava. Aquesta sorpresa va anar en augment quan es va veure en una situació elevada, el seu cos sobre una camilla i una sèrie de persones al redor del seu cos fent maniobres mèdiques. Jo no els havia comentat, però els he dit que aquesta persona, curiosament, a sobre, era una personal sanitari del nostre hospital i ens coneixia. Va descriure exactament el personal sanitari que estàvem allí fent maniobres. L'anestesista em va descriure a mi, l'hematòleg, els traumatòlegs, a tots. Davant d'aquesta situació de sorpresa, ella va intentar posar-se en contacte amb nosaltres. Amb els mitjans habituals de comunicació li va ser totalment impossible.
Llavors es va aproximar a mi i va intentar tocar-me. La seva sorpresa va ser enorme. Em va dir, com vaig intentar tocar, vaig passar a través de vostè. Jo els hi puc assegurar que no vaig notar absolutament res. I no sols a mi em va passar a través meu, sinó que al costat de la sala de reanimació de paro, on estava el seu cos i nosaltres reanimant-la, teníem amb urgències la sala de reanimació d'urgències, on hi havia malalts greus operats d'urgències. Em va descriure exactament els malalts que havien i el personal sanitari que havia. Després també em va dir, els quiròfans d'urgència que estaven a continuació, els companys de trauma estaven operant, el servei de traumatologia, una fractura de coll de fèmur d'urgència. Jo, després d'haver parlat amb ella, al cap d'un o 2 dies vaig anar a urgències, vaig mirar els ordinadors i els hi puc assegurar que exactament el que ella em va explicar és el que estava passant en aquells moments en el servei d'urgències. Això és molt típic, que expliquen coses que estan passant en aquell moment a grans distàncies. Per exemple, recordo en una publicació dels Estats Units un malalt que en paro, en situació de mort clínica, que estaven reanimant als Estats Units, va explicar exactament el que estava passant en aquells moments a les antípodes, a Austràlia, fins al més mínim detall. Això són detalls molt freqüents. Posteriorment, ella diu que cada vegada va notar una sensació de més pau, d'harmonia, de goig interior. Va contactar amb uns sers que tenien molta llum, desprenien llum, ella els hi diu sers de llum. I també va contactar i va tenir una alegria tremenda amb la seva mare. La seva mare feia poc temps que havia mort. És freqüent també que parlin i comuniquin que contacten amb sers estimats que han mort. Posteriorment, ella descriu l'aparició d'una llum molt intensa i quan va veure la llum la sensació de pau, de goig, d'harmonia i sobretot d'amor. Aquí insisteixen moltíssim, va arribar a uns dintells mai vivenciats amb la condició humana, amb la dimensió humana. En aquell moment, diu que com si fos una pantalla, va veure exactament passar instantàniament totes les seves vivències, tota la seva vida, passat, present i futur. Trobant-se en aquella situació tan placentera, aquests sers de llum li van dir que tenia que tornar al seu cos, que no havia acabat el període en la seva dimensió humana. Ella es va negar, va dir que no volia marxar, que estava tremendament bé, amb una pau i una felicitat extraordinària. Però aquests sers de llum li van notificar que tenia que tornar. L'entrada al cos ella la refereix d'una manera brusca, d'una manera, de cert punt, traumàtica, violenta. Això són els detalls, els trets fonamentals, repeteixo, que em va descriure. Enmig de tot això hi ha una sèrie de detalls de música, sorolls que va sentir, una sèrie de coses extraordinàries per ella. És a dir, que realment, doncs, al final ella em va dir, diu, és algo extraordinari, diu, l'autèntic calvari, el Via Crucis, diu, està en la dimensió humana. Diu, a l'altre costat és completament diferent. Diu, jo no volia tornar. I a mi em va dir directament, que ho recordaré sempre, diu, vostè m'ha fet una mala passada reanimant-me, perquè jo no volia tornar. Bé, això repeteixo que vostès ho poden trobar descrit en tota classe de detalls a la bibliografia mundial, tant en revistes científiques mèdiques de primera línia, amb gran, el que es diu impact factor, és a dir, molt valorades, com en llibres que poden adquirir fàcilment en llibreries, sobretot que tinguin versions d'autoajuda o de seccions d'autoajuda. Quines característiques podríem dir que tenen aquestes vivències o experiències al voltant de la mort? Per exemple, hem vist a la bibliografia mundial, jo també ho he pogut comprovar, que no hi ha diferències d'edat, de sexe, de raça, de nivell cultural, d'estrat social. Tots ells confirmen que no hi ha suficient vocàbuls, paraules en el nostre llenguatge habitual per poder expressar les vivències i intensitat de les vivències que ells tenen en aquest període de mort clínica i quan tenen aquestes vivències i experiències. Pensem que l'estadística mundial, el número de casos que apareix, no apareix en tots els malalts, curiosament. Apareix aproximadament en un 20% dels malalts que aconseguim recuperar, reanimar, que estan en mort clínica, aconseguim reanimar. De totes maneres, nosaltres pensem que la incidència és molt més elevada. Aquest 20% està molt ben objectivat per un treball de Pim van Bommel. Pim van Bommel és un cardiòleg holandès que va fer un estudi multicèntric, que van participar diversos hospitals, va recollir 344 casos. I després hi ha un altre estudi molt important als Estats Units de 111 casos, un altre anglosaxó amb 39,
i l'estadística, la mitja en tots ells és de 20. Un 20% de casos tenen aquestes vivències. Però pensem, repeteixo, que és molt més elevada la incidència. Per què? Perquè ja els dic que els malalts no ho volen comentar. Pensem que molts casos queden a l'anonimat, perquè tant el personal mèdic com d'infermeria, degut a les situacions de pressa i de gran pressió assistencial i poc coneixement d'això i interès, doncs no ho investiguen. És a dir, pensem que moltes queden a l'anonimat. Aquestes són unes característiques generals que comuniquen aquests malalts en relació a les seves vivències i experiències. Aquests malalts, com que han tingut patologies molt serioses i després han presentat aquest fenomen que a mi m'interessa profundament, doncs jo els controlo des del punt de vista mèdic en el postoperatori, consultes externes, per veure quin impacte ha condicionat des del punt de vista psicològic amb la seva rol vital l'existència o haver vivenciat aquest tipus d'experiències. Controlant la consulta externa he pogut veure doncs, que realment l'impacte sobre la seva concepció existencial és profundíssima i generalitzada. Això tots els malalts ho diuen, en tota la bibliografia mundial consta i en la meva experiència personal també. El primer que li diuen a aquests malalts és que perden la por a la mort. Tots nosaltres tenim por a la mort per diversos motius. Tenim por a la mort en primer lloc perquè normalment el pas de la vida a la mort és un pas que és molest, traumàtic, desagradable, amb una gran soledat. Ens angoixa. En segon lloc, perquè la mort suposa passar una situació desconeguda. Tota situació desconeguda angoixa. En tercer lloc, perquè ho deixem tot. Família, amics, tots els béns o objectius materials pels quals hem lluitat. Venim sense res i marxem sense res. I finalment, el quart factor que ens angoixa por a la mort, ens provoca por a la mort, és el potentíssim instint a la supervivència, instint a la vida que tenim tots. Aquests malalts perden absolutament la por a la mort. Ells diuen, però si jo vaig estar a l'altre costat i jo no volia tornar. Diu, la mort és passar una situació molt més placentera. Hi ha una malalta que m'ho va explicar d'una manera molt gràfica, perquè jo li vaig dir, llavors per vostè, que diu que ha estat a l'altre costat, quin significat té néixer? Què vol dir néixer? I em va posar un exemple, un símil molt gràfic. Diu, mira, quan vostè va al sastre per fer-li un traje, li fa un traje i llavors surt del sastre, doncs molt elegant. Diu, néixer és el mateix. Diu, és entrar dins d'un cos i al principi el cos és una meravella. El cos del nen tot va, és perfecte, és una meravella. Diu, però amb el temps el traje què passa? Es va deteriorant, es posa lluent, es fan forats i arriba un moment que el té que abandonar. Diu, el nostre cos passa el mateix. Efectivament, avui coneixem molt bé el procés involutiu senil, genèticament marcat. Sabem que hi ha gens, a la POE, al FOXO3, que condicionen el que es diu la senescència cel·lular, el deterioro progressiu de les nostres cèl·lules. És un procés bioquímic que coneixem bé, que arriba un moment que ho fa incompatible amb la vida i això provoca la mort. Diu, això és el que passa. Passem un temps. Diu, llavors ens anem a una situació millor. Llavors jo els hi pregunto, i quin sentit té néixer, llavors, si saben que passen un temps aquí i això és un ball de llàgrimes, un viacrucis, com diu vostè. Diu, és importantíssim viure, venir aquí. Dic, per què? Diu, perquè aquí venim a aprendre. El que ens emportem són vivències, experiències, memòria i aprenentatge. No ens emportem res del que la nostra societat considera capital, lo material. Tot això es queda aquí, no té cap valor. Diu, és aquestes vivències. Per això, a partir d'aquest moment, aquests malalts viuen intensíssimament, aprofiten qualsevol situació vital per treure-li el màxim suc. Un altre aspecte que també he vist que presenten aquests malalts és que canvia la seva dinàmica vital. Quan van veure la seva vida amb aquesta pantalla, van veure tots els fets de la seva pantalla, el que més els va angoixar és quan havien fet actes negatius, sobretot assemblants d'una manera conscient, és a dir, una dinàmica vital negativa. A partir d'aquests moments, ells adopten una dinàmica vital molt més positiva, en la que impera l'altruisme, l'empatia, la bondat i, sobretot, l'amor. Sempre parlen d'amor, és el que més els crida l'atenció. Finalment,
ells també insisteixen molt en que desenvolupen l'espiritualitat. Cuidado, i ho diferencien d'una manera molt clara. No és el mateix espiritualitat que religiositat. L'espiritualitat és aquesta necessitat imperiosa que nosaltres tenim, tots els éssers humans, i ho veiem des dels principis de l'espècie humana, aquesta necessitat de projectar la interioritat cap a un ser superior, cap a una energia superior, cap a una intel·ligència primera superior. Sobre aquesta necessitat imperiosa, el ser humà llavors confecciona o estructura les religions, que és posar-hi una sèrie de dogmes. Això ells perden el que és la importància de la filiació religiosa. La religió per ells és important, però és una importància relativa, perquè diu, podem veure que degut a aquests dogmes que el ser humà hi posa, que moltes vegades el que busquen és poder i domini sobre la col·lectivitat, diu, a vegades per religió arribem a veure les barbaritats més grans. Ho estem veient, per exemple, amb els jihadistes, que per motivació religiosa estan fent les barbaritats de matar gent, vull dir, que no tenen res que veure amb ells, posant bombes, com vam tristament veure a la Rambla. I la religió catòlica, no oblidin, a l'època de la Inquisició no va quedar curta, va fer unes barbaritats terribles també per religió. Tot això ells diuen que és perdre el temps, que no té cap importància. No neguen la religió té importància perquè ens ajuda a desenvolupar l'espiritualitat, però cuidado amb els dogmes que ens poden desviar realment de l'autèntica directriu i necessitat i importància de la religió. Aquests són els aspectes més importants que veig en els malalts que han tingut aquestes vivències i que condicionen amb ells, com els he dit, un impacte important en la seva concepció existencial. Els americans, que són molt amants de fer estadístiques, han fet una estadística d'aquest tipus de malalts que han tingut aquestes vivències i han vist que al canviar el seu rol vital, el 75% es divorcien. És a dir, no accepten integrar-se novament al rol vital que portaven tremendament materialista. Canvien i es divorcien, canvia totalment la seva dinàmica. Això són els aspectes, diguéssim, més objectius o, diguéssim, d'aspecte extern que ells manifesten i que jo els he comentat. Però vostès comprendran que jo, com a metge, com a professor universitari, com a científic, m'agrada molt la recerca, tant la primària, al laboratori, he fet molta recerca com amb animals d'experimentació i també recerca clínica a la capçalera del malalt, doncs a mi el que més m'ha preocupat i m'ha interessat de tot aquest fenomen és buscar o intentar explicar-me quines les causes, quins són els motius, quins són els mecanismes íntims de producció d'aquestes vivències. El que en medicina diríem la etiopatogènia i la fisiopatologia d'aquestes vivències. Bé, com és lògic, en un principi hem d'abordar aquestes vivències, aquest fenomen, pel mètode científic. El mètode científic ja saben que és un mètode materialista, és un mètode objectiu, un mètode determinista, un mètode consumista, molt escèptic, segueix el mètode de cartesià i newtonià, el mètode molt establert per René Descartes, filòsof del segle XVII i gran matemàtic també, i també posteriorment potenciat aquest mètode científic per Isaac Newton a l'introduir amb ell el càlcul matemàtic. L'element estructural bàsic del mètode científic és la matèria. La matèria és l'element estructural bàsic de l'univers, pel mètode científic. I amb el mètode científic el que ens permet és conèixer les lleis de la natura i poder-les aplicar pel bé de l'home. Des del punt de vista antropològic, amb aquest mètode científic, el ser humà està constituït per cos, que és matèria, i ment, sent la ment un epifenomen de la matèria, concretament del cervell. La ment és un epifenomen. Tots els fenòmens mentals, la ment és el cervell amb activitat. Tots els fenòmens mentals, emocions, sentiments, pensaments, records, memòria, aprenentatge, són conseqüència de l'activitat del nostre cervell. Són conseqüència de l'activitat neuronal, que des del punt de vista científic costa molt explicar, i no ens expliquem com pot ser que una sèrie de reaccions bioquímiques a dintre l'interior de les neurones condicionin un substrat anímic que no té una base material, com és un pensament. Costa molt explicar-ho, però és evident que
tenim una activitat neuronal que ens condiciona una ment. Per això tenim una consciència que es diu consciència local o neuronal. Tots vostès, a conseqüència d'aquesta activitat neuronal de la seva ment, en aquests moments vostès tots saben qui són, on estan, què fan, quin entorn tenen. Aquesta consciència local és conseqüència de la bioquímica, del metabolisme neuronal. Prova que és d'origen neuronal és que quan vostè inhibeix la neurona desapareix aquesta consciència local. Quan? Quan dorm. Quan vostè dorm, inhibeix l'activitat neuronal. Llavors vostè no té aquesta consciència, no sap qui és, ni què fa, ni on està. O també una anestèsia. Si jo l'injecto un anestèsic endovenós o per via inhalatòria, l'anestèsic és un tòxic neuronal que arriba al cervell, inhibeix l'activitat neuronal i desapareix la consciència. L'individu entra en coma. És a dir, que tenim una consciència neuronal o local provocada o condicionada per l'activitat neuronal, això és una realitat. Encara que repeteixo que pel mètode científic ens costa molt, doncs, explicar-se com pot ser que aquesta activitat bioquímica condicioni unes funcions que no tenen una base material com són pensaments i records. Doncs bé, aplicant aquest mètode científic, hem d'arribar, lògicament, a la conclusió que aquest fenomen, les vivències i experiències, són al·lucinacions. Què són al·lucinacions? Al·lucinacions són trastorns, anomalies de l'activitat neuronal provocades pels grans trastorns que es provoquen en el cervell al provocar-se, amb la mort clínica, un paro de la circulació, un paro cardíac i no arriba sang al cervell. Es provoca, doncs, una anòxia, una falta de presència d'oxigen, es condiciona una hipercàmnia, un gran augment del CO2 a nivell neuronal, es condiciona una alteració de la proporció de ions, sobretot de potassi dintre i fora. Tot això provoca una gran també acidosis metabòlica per acumulació dels detritus o metabòlits neuronals que no són arrastrats. Tots aquests trastorns condicionarien, doncs, les al·lucinacions o els trastorns de l'activitat mental. Els diré 4 coses del cervell perquè puguem entendre millor això. El cervell, pensin que constitueix el 2% del pes del nostre cos. Pesa 1.450 grams. És l'estructura més perfecta que hi ha a l'univers. Té 100.000 milions de neurones, 100.000 milions. Diuen que és el mateix nombre que estels hi ha a la nostra galàxia. I té 3 trilions de connexions nervioses, el que anomenem mèdicament les sinapsis. L'impuls nerviós salta d'una neurona a l'altra a través de les sinapsis. Això ho va descriure i ho va investigar i presentar-ho i descobrir, ja ho saben, doncs, Santiago Ramon i Cajal, que precisament per això li van donar el Premi Nobel el 1906. Doncs bé, aquest cervell tan perfecte consumeix el 20% de la nostra energia vital. Tota l'energia que nosaltres consumim, el 20% la consumeix el nostre cervell, quan és només el 2% del nostre pes corporal. Lògicament, quan deixa de rebre sang al cervell, a diferència de la fibra muscular, els músculs tenen reserva de glucosa. La glucosa és l'hidrat de carbó, a partir de la qual obtenim nosaltres l'energia. Entra en el cicle de Krebs, es trenca la molècula de glucosa amb el que es diu acetilcoenzimà, entra al cicle de Krebs i es forma l'energia en forma d'ATP, adenosíntrifosfat. Doncs bé, al no arribar, així com la fibra muscular té reserva en forma de glucogen, la neurona, que és la que en consumeix més de glucosa, no en té. Per tant, al parar-se el cor, deixa de rebre la glucosa. Tot això afecta rapidíssimament el metabolisme de les neurones i s'ha vist que entre 5 i 10 minuts les lesions neuronals, si no hi ha circulació activa, són ja irreversibles i es provoca la mort cerebral, la mort de les neurones. Per una altra part, també s'ha fet un control electroencefalogràfic de malalts que s'estaven intervenint, amb intervencions greus que podien provocar la mort súbita. Per exemple, hi ha una intervenció que és operar un tumor de bulb. Això ho fan els neurocirurgians. El bulb és on hi ha els centres que controlen autònoms de la vida autònoma, de la vida vegetativa,
doncs quan hi ha un tumor allí moltes vegades no es pot operar, però si s'intenta operar a vegades, doncs al tocar el bulb hi ha un moment que pot provocar la mort súbita. Això és el que li fan als toros, quan els descabellen, els hi punxen el bulb i automàticament moren. Doncs bé, amb intervencions d'aquestes tan greus s'han monitoritzat malalts col·locant electroencefalograma i s'ha vist que quan el cervell mor, para l'activitat neuronal, entre 10 i 15 segons l'electroencefalograma és pla. És a dir, desapareix tota l'activitat neuronal. Als 10 segons no hi ha activitat neuronal. De cap tipus. El més sensible són les neurones del còrtex, les del tàlam, les del hipocamp. L'hipocamp és una zona del cervell mig on es desenvolupa la memòria i dels nucleus basals. Aquestes zones més importants, als 10 segons ja han desaparegut totalment tota activitat neuronal. Recordem això, als 10 segons les neurones ja no funcionen. Bé, jo, davant d'aquesta situació, i amb el meu interès de saber què passa, per què es produeixen aquestes evidències, vaig agafar els meus casos clínics i vaig parlar amb els neuròlegs i psiquiatres del meu hospital. I psicòlegs, al servei hi ha psicòlegs. Els hi vaig ensenyar les vivències d'aquests malalts, que les estudiessin i em van dir el següent. Diu, si clínicament això ho definim com al·lucinacions, diu, nosaltres en l'actualitat, a la clínica humana, veiem al·lucinacions en 3 situacions fonamentals. Una d'elles és per substàncies químiques, altres per drogadicció, tristament els drogadictes es veu, i la més freqüent és en brots psicòtics en malalts que tenen esquizofrènia. Però totes les al·lucinacions que veiem a la clínica humana tenen unes característiques completament diferents del que expliquen els teus malalts. Per exemple, no estan ben estructurades, lògiques. Les teves dels teus malalts són tremendament lògiques i ben estructurades. Per una altra part, tots els malalts expliquen els trets fonamentals iguals. Diu, aquí són completament diferents, no tenen res a veure les al·lucinacions d'un malalt amb un altre. I en tercer lloc, se n'obliden facilíssimament. Diu, en canvi, els teus malalts se n'en recorden. Com més temps passa, més se n'en recorden. Diu, des del punt de vista clínic, el que tenen els teus malalts no les podem qualificar d'al·lucinacions. Llavors els hi vaig preguntar, i què són? Com hem de qualificar això des del punt de vista mèdic, pel mètode científic, pel mètode cartesià i newtonià? Diu, no d'això, no ho sabem. Els mateixos grans defensors del mètode newtonià i cartesià, els que es fonamenten en el mètode científic, arriben al final a la conclusió i obren un parèntesis i diuen ens costa molt explicar-ho pel mètode científic aquest tipus de vivències i experiències. Per diversos motius. Perquè totes són iguals. Perquè es produeixen en moments en què no hi ha activitat neuronal. Ho sabem perquè es mor precoçment la neurona. Perquè no hi ha activitat neuronal a l'electroencefalograma amb malalts que s'han mort. I després hi ha altres fets que realment ens omplen de sorpresa. Com pot ser que un malalt que està en mort clínica l'estan reanimant, com nosaltres, a la sala de paros cardíacs, a mi que m'expliqui en aquell moment què estava passant en una sala anexa o en una sala a distància que estaven operant un malalt amb una fractura de coll de fèmur, o casos descrits com els he posat aquest exemple, un malalt que l'estan reanimant als Estats Units i explicar exactament amb el mínim detall què està passant a les antípodes a Austràlia. Diu, això només es pot explicar si d'alguna manera hi ha un acte presencial. Si no, és impossible explicar-ho. Els científics ja saben que són molt aferrats al mètode científic, molt estrictes, amb gran escepticisme, i els hi costa baixar del burro, que diem vulgarment, no? Vull dir, anar en contra dels seus dogmes. Però inclús aquests accepten que hi ha punts que realment els sorprenen d'una manera profunda. Bé, pel mètode científic, arribem a aquesta situació. Arribem a que hi ha una consciència local neuronal, arribem a que hi ha una matèria i que, com a epifenomen, tenim una ment, però ens costa explicar totes aquestes vivències. Bé, no tenim més explicació pel mètode científic. Ara bé, llavors hi ha un altre camí, se'ns obre una altra porta, que és que si mirem els fenòmens que ens expliquen aquests malalts en vivències i experiències al voltant de la mort, veurem que tenen molts punts en comú amb aspectes bàsics o fonamentals d'una altra disciplina,
la física quàntica. La física quàntica és física moderna, es desenvolupa en gran manera al segle XIX i fonamentalment al segle XX, pels pares de la física quàntica. I és una disciplina que estudia les partícules subatòmiques. Per tant, és una disciplina que no és objectiva, no les podem veure, és subjectiva totalment. És una disciplina que no està estàtica, sinó que està en continu estat vibratori i que té com a element estructural bàsic l'energia. La física quàntica ens demostra que l'element estructural bàsic de l'univers no és la matèria, és l'energia. Tot és energia. Tot. Des d'una pedra fins a l'activitat, un pensament més elevada que podem tenir. Tot és energia. I l'energia té dues propietats fonamentals. Ni es crea ni es destrueix, es transforma. I en segon lloc, l'energia està sempre en activitat vibratòria. Es propaga amb ones electromagnètiques, amb una freqüència, amb una longitud d'ona variable. Una pedra és energia, i aquesta energia té una vibració molt lenta. Un pensament o un so és energia, però una energia d'una freqüència molt elevada, vibra a una gran elevació. Els nostres òrgans sensitius i sensorials, per exemple l'oïda, és capaç de percebre energia sonora dintre d'unes freqüències determinades. Per exemple, la nostra oïda pot percebre sons que vibrin entre 20 i 20.000 Hz. Per sobre i per sota no ho podem percebre. Però hi ha energies sonores tremendament elevadíssimes que nosaltres no podem captar mai. És a dir, que hi ha energies subtils, energies de gran vibració que nosaltres no podem captar. Veiem, doncs, que la física quàntica crea un nou paradigma que condiciona una concepció estructural nova en l'univers i, com veurem, una concepció existencial nova en el ser humà. Quins aspectes comuns té la física quàntica respecte a les vivències que tenen els malalts? Hem d'anar a veure els principis bàsics, els que van descriure els pares de la física quàntica. Per exemple, de Broglie va descriure la realitat de la física quàntica, que és que en realitat, la física quàntica es mou en un camp de probabilitats. Què vol dir això? Que en un moment determinat, la partícula, la matèria, pot ser ona i partícula al mateix temps. Realment, ona i partícula són els extrems d'un mateix element, que és l'energia. Un altre aspecte important que canvia rotundament la física quàntica i que també ho expressen els nostres malalts. En el mètode científic, la relació que té el ser humà amb l'objecte, amb l'entorn, és de simple observador. El ser humà està observant la natura. Tot depèn, diu, de les lleis naturals i nosaltres no podem influir en les lleis naturals. La física quàntica ho canvia totalment. La física quàntica ens diu que observador i objecte estan íntimament units, estan íntimament relacionats. Nosaltres podem influir amb l'energia. Som co-creadors de l'univers. La nostra ment, la nostra intel·ligència és capaç de transformar l'energia, la ona, en partícula. Això es diu col·lapsar l'energia. Per col·lapsar l'energia, per passar l'energia a matèria, es necessita una ment, una intel·ligència que ho faci. Així com amb el mètode científic érem simple observadors, això condiciona un gran determinisme, el determinisme de l'aspecte científic, del mètode científic, aquest determinisme desapareix totalment amb la física quàntica, perquè som co-creadors. L'univers és tot un, està tot íntimament relacionat, i tot el que fem influeix en tot. Un altre aspecte que també ells diuen és un altre dels pares, Heisenberg. Heisenberg és el que va dir que degut a l'estat vibratori continu de l'energia, nosaltres no podem saber en un moment determinat ni on està l'electró, una partícula subatòmica, ni quina velocitat té. Un altre aspecte important, Bohm, què va descriure? L'intercanvi d'informació entre partícules independentment de l'espai i del temps. Les partícules es poden influir i emetre energia a distàncies, independentment de la distància i del temps. Això és totalment inexplicable pel mètode científic.
En canvi, el mètode quàntic ens ho explica. Paràmetres com el temps i l'espai. En el mètode científic, el temps és lineal, passat, present i futur. El present és un mitjà per arribar del passat al futur. En la física quàntica, el temps és circular. Això ho va descriure molt bé Stephen Hawking, aquell gran físic teòric que va morir fa poc, que tenia una ELA, una esclerosi lateral amilotròfica. El temps és circular. Tot és present. Només hi ha ara. L'eternitat no és un temps llarg. L'eternitat és l'ausència de passat i l'ausència de futur. Tot es mou en el present, en l'ara. Amb aquests aspectes podem definir el ser humà com un complex quàntic coherent. Què vol dir això? Vol dir que totes les partícules nostres que estan vibrant, de totes les nostres energies, estan vibrant d'una manera sincronitzada, a l'uníson. Aquesta sincronia, aquesta coherència, és el que condiciona la dinàmica normal mental i fisiològica. Això és el principi bàsic de la medicina energètica, que cada vegada té més importància. La medicina energètica ens diu precisament que tot trastorn anímic i físic és precisament perquè es perd aquesta coherència, es perd aquesta sincronia vibratòria de la nostra energia. I llavors hi ha una asincronia. Bé, doncs, amb la física quàntica, aplicant aquests mètodes, veiem que molts aspectes coincideixen amb el que diuen els malalts. Els malalts ens diuen que ells només pensant es desplacen ràpidament a qualsevol lloc. Hi ha aquest intercanvi d'informació. En un moment determinat ells ho van veure tot, és tot present, tota la seva vida. El temps és circular. Per tant, la física quàntica trenca aquell abisme, aquella enorme separació que havia condicionat el mètode científic, aquella gran separació que havia entre ciència i metafísica i religió, entre matèria i consciència. En realitat, la dualitat ona-partícula és el reflexe, ni més ni menys, que matèria i consciència. També ens explica molt bé, per exemple, el que les partícules puguin passar a través d'una estructura sòlida. Ella va passar a través meu, va passar a través de parets, ells passen a través d'estructures sòlides. Mirin, si d'una manera imaginativa agaféssim un àtom i ens imaginéssim que el nucli de l'àtom té el tamany d'una pilota de golf, per exemple, i la poséssim al centre del camp del Barça, els electrons estarien girant on està el públic i a més distància. És a dir, la distància, l'espai de separació entre les partícules és enorme. És perfectament explicable i justificable que una energia subtil, que són ones electromagnètiques, passi a través d'aquests espais. És a dir, que puguin travessar fàcilment estructures sòlides. Jo no sé si vostès han vist, possiblement algú de vostès, una pel·lícula, que és Ghost. Ghost vol dir, doncs, esperit, fantasma. Allí hi ha parts que coincideixen exactament amb el que expliquen els malalts, parts que no, perquè és una pel·lícula que té el seu argument. Però hi ha un aspecte que és exactament el que explica, que és quan ell, per exemple, la persona morta, han vist vostès com travessa estructures sòlides, com entra a dintre els metros, se'n recorden? I es veu, inclús donen la imatge, un moment, quan ho està fent, es veu un tot de nuclis, d'àtoms i espais, i com l'energia passa a través. És exactament el que passa. Bé, doncs veiem que l'energia, aspecte bàsic de la física quàntica, ens dona uns aspectes que ens permeten explicar molts dels punts que ens comenten els nostres malalts amb aquestes vivències i experiències. Llavors, des del punt de vista antropològic, la física quàntica ens defineix el ser humà com a cos, com a ment, amb una consciència local, estem tots d'acord, una consciència que és conseqüència de l'activitat neuronal. I després tenim una consciència no local. És una energia subtil, una energia que té continuïtat fora del cervell. És una energia molt subtil que no podem captar.
Aquesta energia subtil és la que ens explicaria perfectament les vivències i experiències al voltant de la mort. Mirin, des del punt de vista psicològic, el ser humà, amb la visió científica, amb el mètode científic, la seva individualitat ve marcada per lo que tots coneixem amb el nom de ego. L'ego es fonamenta en la matèria. És insegur, incomplet i temerós. Es mou sempre per afiançant l'ego. Què fem sempre? Busquem sempre objectius en el nostre passat que ens interessen per obtindre en un futur. Sempre estem fent el mateix. Volem comprar una cosa, volem fer un viatge, volem això, sempre pensant en el que ens interessa del passat. Passem pel present. El present és un mitjà per arribar al futur. El curiós és que quan aconseguim l'objectiu, què passa? Al cap de poc temps el considerem habitual. Un altre, i un altre, i un altre. El gran consumisme de la nostra societat materialista. I aquesta dinàmica materialista i consumista ens porta a una actitud moltes vegades en què impera la dinàmica vital negativa. És dir, que impera molt la gelosia, l'enveja, l'agressivitat, la violència, per lluitar i aconseguir els objectius que tots volem al mateix temps. Això allunya, separa l'individu, l'aïlla, i això és un dels grans motius de les grans depressions que tenim avui dia. Recordin que els antidepressius és un dels medicaments que més prescrivim als metges en l'actualitat. Això vol dir, és conseqüència d'aquesta visió materialista del ser humà, que l'aïlla i l'afavoreix o l'aboca cap a l'angoixa i la depressió. Què passa amb la visió quàntica? Que hem dit que antropològicament el ser humà és cos, ment i consciència no local. Consciència que té continuïtat fora. Consciència que és energia elevadíssima, freqüència que nosaltres no podem percebre. Lògicament no la podem percebre amb els nostres òrgans sensorials, però sí que nosaltres tenim aspectes indirectes que ens demostren la seva existència. Els en citaré alguns i que els recordaran vostès. Si vostès fan introspecció profunda o meditació profunda, veuran que la seva autèntica identitat, el seu autèntic jo, no és ni el cos ni la ment. A darrere el cos i la ment hi ha la seva autèntica identitat, el seu autèntic jo, el que els fa únics i irrepetibles. Vostès poden arribar a descobrir i a contactar amb aquest jo profund, amb aquest jo quàntic, amb aquesta consciència no local, amb la meditació profunda. Per arribar a una meditació profunda tenen que vèncer 3 obstacles. Inhibir els òrgans sensitius i sensorials. Són les portes i finestres que ens connecten amb l'exterior. Inhibir el bombardeig d'estímuls que venen de l'exterior. Ens bombardegen aproximadament uns 60.000 estímuls al dia que té que gestionar el nostre cervell. I finalment, controlar el temps. Si vostès controlen aquests 3 aspectes correctament, poden arribar a contactar amb la seva consciència no local, amb la seva consciència quàntica, la mateixa que s'evidència amb la persona morta clínicament. És una manera d'evidenciar la consciència quàntica. Un altre aspecte és la dinàmica vital. Quan vostès fan una bona obra, tenen una sensació de pau, d'harmonia, de goig interior. Per què? Perquè han seguit les lleis de la seva consciència. Aquesta consciència no local, ja veurem, té unes lleis que sempre es mouen a dins la dinàmica vital positiva en la que impera fonamentalment l'altruisme, l'empatia, la bondat i sobretot l'amor. Amor que ells insisteixen molt. Com deia l'Einstein, l'amor és l'energia més potent que hi ha a l'univers. Al revés, si fan una mala acció conscientment, tenen una sensació de remordiment, d'insatisfacció interna. Han anat contra la seva consciència. Mirin, Immanuel Kant, el gran racionalista del segle XVIII, va dir una cosa molt interessant. Diu, hi ha 2 coses que em sorprenen enormement. Una externa, quan miro amunt i miro l'univers. Diu la grandesa, la meravella, la perfecció, l'ordre que hi ha. Si hi ha ordres perquè hi ha unes lleis, i si hi ha unes lleis és que hi ha una intel·ligència superior que les ha posat. Diu, i una interior, diu aquest principi ètic que tenim nosaltres, que també tenim alguna cosa a dintre, que ens condiciona i ens diu el que està bé i està malament. La consciència no local. Un altre aspecte, la intuïció. Què és la intuïció? Quan vostès tenen un problema,
el racionalitza. És la zona prefrontal, aquí davant del lòbul frontal, on tenim les activitats més elevades del ser humà, l'activitat intel·lectiva, l'activitat racional i el lliure albir. Racionalitzen i diuen, bueno, per resoldre aquest obstacle puc resoldre'l pel mètode A o pel B, però no s'acaben de decidir. I un dia, pam, sense racionalitzar, diuen, això s'ha de fer així. I sempre els diu la veritat, és la intuïció. Ja veurem que és omniscient, ho sap tot, no ens enganya. Un altre aspecte de la consciència no local és la creativitat, que és l'obra d'art. L'obra d'art és l'expressió de la nostra interioritat, de la nostra autèntica identitat, de la nostra consciència no local, en un moment determinat, a través d'un llenguatge artístic, la pintura, l'escriptura, la música, el que vulgui. Per això l'obra d'art no es pot mai repetir. Es pot copiar però no serà mai igual, perquè és l'expressió d'una persona que és única i irrepetible. Una altra manifestació de la consciència no local, el que els he comentat, les vivències i experiències al voltant de la mort. Una altra manifestació són les vivències dels moribunds, un altre fenomen molt freqüent. Jo, com a cap de servei de l'Hospital de Bellvitge, un centre molt especialitzat, que rebem malalts de patologies molt elevades, molt cancerosos, tristament no sempre els podem curar, he vist morir molta gent. És freqüent aquest fenomen, que a l'últim moment hi ha moribunds que tenen vivències, que veuen éssers estimats que han mort, venen a buscar, és a dir, aquest tipus de vivències, la consciència no local que ja s'exterioritza. Finalment, inclús hi ha una experiència objectiva. Miren, a Minnesota, hi ha un grup molt interessat, molt potent, estudiant aquest fenomen. I van parlar amb el Dalai Lama, ja saben que el Dalai Lama és el cap del budisme tibetà. Si els deixava estudiar, doncs lames, ja saben que els lames tenen una gran capacitat d'informació amb arribar a meditacions tremendament profundes. Ell és potència molt i està molt d'acord amb la visió quàntica de l'univers i de l'existència humana, i es va oferir una sèrie de lames que els van estudiar. Nosaltres els van estudiar amb electroencefalogrames i vam veure que en condicions basals tenien les ones normals, que tots tenim. Tenim les delta, quan estem dormint, les zeta, quan estem despertant-nos, en zona crepuscular que es diu, les alfa, en estat imaginatiu, i després les beta, de mitja, baixa i alta freqüència, quan estem com ara, en estat de vigília, desperts. I després tenim unes ones gamma de molta freqüència, però que es veuen molt poc importants, molt poc freqüents. Doncs bé, aquests lames, quan entraven en etapa de meditació profunda, l'aparició de les ones gamma d'altíssima freqüència és els que dominava totalment el seu electroencefalograma. És a dir, que es posava en evidència l'existència d'una energia tremendament elevada. Bé, tot això són proves indirectes, evidentment, perquè directament no podem nosaltres captar amb els òrgans sensitius i sensorials. És cert que, per exemple, la gent que medita, com els lames, diuen que nosaltres ja saben que al redor del cos tenim primer la capa etèrica, el camp etèric, que és expressió de l'activitat electromagnètica del cos humà. Per fora hi ha l'aura, que és precisament la manifestació o expressió de l'energia subtil de la nostra consciència no local, ells la veuen i saben que segons el tamany, el color, el grossor, doncs poden inclús dictaminar malalties i estats anímics de la persona. És a dir, que és evident que no ho podem demostrar d'una manera objectiva, però també és evident que la física quàntica ens obre una porta, ens obre un camp per entendre perfectament o d'una manera molt més clara una sèrie de punts que el mètode científic no ens donava aquesta claretat de conceptes. Aquesta visió de cos, ment amb consciència neuronal o local i consciència no local d'alta freqüència que té continuïtat a fora i que és còsmica i eterna, doncs és una realitat que s'adapta perfectament als principis de la física quàntica. Per què dic que és còsmica i eterna? Amb el concepte d'eternitat que ja els he dit abans, que és l'ausència de passat i de futur. És només present, només hi ha present. Mirin, Mandelbrot és un matemàtic important de la Universitat de Yale, als Estats Units. I Mandelbrot va descriure el concepte de fractal.
i va dir que l'univers és un gran fractal. Què és un fractal? Un fractal, que ve de la paraula fraccionari, fracció, parts, és un concepte matemàtic molt complex que evoluciona o funciona algoritmes i expressa, ens diu que les parts són holístiques respecte a l'holograma total. Què vol dir això? Que totes les parts que formen el fractal tenen totes les propietats que té el conjunt, l'holograma total. Són holístiques. És a dir, que la part total no és la suma de les propietats de les parts, sinó que el total té totes les propietats que tenen cada una de les parts. Els mateixos pares de la física quàntica del segle XIX i segle XX, aquí diríem de Broglie, Bohr, Bohm, Heisenberg, Schrödinger, Einstein, Pauli, Marc Planck, vull dir, n'hi ha moltíssims, els que vostès vulguin. Ells mateixos van ser uns grans místics i són els que van dir que per davant a l'univers, per davant amb aquest ordre, és que hi ha una intel·ligència superior, una energia primera, que és la que, amb un pensament seu, ha col·lapsat l'energia i ha fet l'univers. I aquesta energia primera es manifesta en cada element de la creació. És a dir, que aquesta energia primera es manifesta en cada ésser humà, amb la consciència no local. I la nostra consciència no local és holística respecte a la intel·ligència primera. És a dir, és omniscient, recordin la intuïció, omnipresent, ens ho diu claríssimament aquests malalts, i omniscient ho pot tot. És a dir, que amb aquesta visió quàntica, que ja els he dit que condiciona un nou concepte, un nou paradigma de l'estructura de l'univers i de la concepció existencial del ser humà, repeteixo que ens permet explicar molts aspectes de les vivències i experiències. És evident que nosaltres tenim encara aspectes que són polèmics, que no ho sabem. Però sí que és cert que la física quàntica ens ha obert aquesta porta i sobretot ens ajuda a entendre més el ser humà. I ens ajuda a entendre una cosa important, que els diré, possiblement no sé si tots estaran d'acord, que l'autèntica realitat del ser humà és la consciència no local. Tot el demés és una cosa temporal, totalment temporal. El que continua i existeix i és etern és la consciència no local. I aquesta consciència no local es mou amb una dinàmica positiva. I precisament el que hem de fer, no apoyar el que actualment està cada vegada adquirint més importància, no sé si han sentit parlar del transhumanisme. El transhumanisme ja és el colmo de la visió científica de la humanitat. Es fonamenta en el gran progrés científic actual, la intel·ligència artificial, l'enginyeria genètica, la nanotecnologia, la robòtica, l'epigenètica, que volen aconseguir, canviant el genoma, una nova espècie. Una espècie que no envelleixi, que sigui eterna. Però aquesta eternitat, si és que es pot aconseguir, cosa que no es pot aconseguir, serà un ser humà que es mourà amb consciència local o neuronal, amb una dinàmica vital negativa. I això crearà una sèrie de problemes de tipus sociològic, econòmic, polític, social, religiós, tremendo. Per salvar la humanitat i la civilització, que estem fent molt bé inclús al nostre planeta, és precisament descobrir l'eternitat que ja la tenim dins. Aquesta eternitat que tenim dins és la consciència no local. Quan hi hagi un número crític suficient a la humanitat que descobreixin aquesta consciència no local, que sempre té una dinàmica vital positiva, ja els he dit, en la que impera l'altruisme, l'empatia, la bondat i l'amor, sobretot, l'amor, és quan salvarem el planeta. És així, no a través del transhumanisme. Jo no vaig contra la visió científica. Com a científic penso que és fonamental aplicar el científic, però s'ha d'orientar i limitar. Pensin que gràcies al progrés científic fa 100 anys la vida mitja era de 30-40 anys. Avui la vida mitja a Catalunya és de 85 anys. 85 la dona i 83 l'home. Hem doblat l'edat gràcies al progrés científic. Hem de potenciar el progrés científic, però orientar-lo.
I sobretot hem d'entendre que la nostra concepció existencial autèntica és aquesta triada, no l'oblidin. Cos, ment amb consciència local, i que tenim una consciència no local, energia subtil, eterna, que és la nostra autèntica realitat, i que és l'expressió, a mi m'agrada definir-la, com l'expressió finita de l'infinit. L'infinit, l'energia primera, l'energia universal, l'energia quàntica universal. Diguin-li Brahman, diguin-li Tao, diguin-li Déu, diguin-li Alà, diguin-li Jehovà, diguin-li com vulguin. Hi ha una energia primera, es manifesta en cada un de nosaltres. I aquesta energia és la que ens té que ajudar a salvar. Moltes gràcies per la seva atenció. Segur que tindran preguntes a fer que, si estic a la seva disposició. Moltes gràcies, repeteixo, per la seva atenció. Sí, Vicenç, sí. que em sent? Sí, ara, doctor, un moment. Vicenç? Sí. Hola, doctor Sans. Em sent ara? Sí, s'ha sentit bé la conferència? Sí, llevat del començament, que hi ha hagut aquestes petites interferències, però que al final hem pogut resoldre. Em permet que ara li donaré pas a la Carme, que va... S'ha sentit bé, Vicenç, la conferència? S'ha sentit tota bé? S'ha sentit tota bé des del moment que hem eliminat les interferències que teníem de les entrades de soroll. Perfecte. I que la gent ho ha sentit bé, no hi ha hagut problemes, Sí, tenim 3 preguntes que ara li transmetrem i, en tot cas, perdó, abans deixi'm que doni pas... Faci una per una, que les anirem contestant una per una, Sí, abans li dono pas a la Carme Poveda, que ella vol parlar amb vostè. Sí. No la sento, Carmen. Té el d'això tancat. Té el vídeo tancat. Ara. Ara sí. Ara. Res, només que dir-li que moltes gràcies per la conferència, que ens ha agradat molt, i també recordar a totes les persones que si tenien preguntes, que ja les han anat escrivint, doncs per poder-les contestar ara, que les vagin escrivint en el xat, però ja ràpidament. Molt bé, gràcies per tot, doctor Sans. Molt amable. Ha estat un plaer compartir amb vostès aquesta estona. Moltes gràcies. Carme, t'haig de silenciar el micro perquè si no Sí. hi ha interferències. Perdona? Val. Sí? Ai. Perdoneu. Em sent, senyor Sans? Doctor Sans, Sí. Esperi. Molt bé, el sento. Sí, és que estic intentant tornar a posar la pantalla completa i tenim 3 preguntes que ara li transmeto perquè vostè les pugui contestar. Aviam, li puc posar també per escrit. Aviam, la primera pregunta que ens ha arribat ens ha fet la nostra benvolguda Teresa, Maria Teresa, i ens pregunta: disculpeu, vol dir que els malalts, en entrar en aquesta experiència, es donen compte? Si es donen compte, són conscients. Evidentment, en el moment en què el malalt entra en coma vol dir pèrdua de la consciència, la sensibilitat, la motricitat i els reflexes. És a dir, que perd tota l'activitat, conservant les funcions fisiològiques, el batec cardíac, la respiració, però perden la consciència, la motilitat i perden també la sensibilitat. Doncs, en aquests moments, els malalts no són conscients de res. Ells comencen a ser conscients al moment que el seu cos surt, aquest cos o aquesta energia subtil, aquesta consciència no local, surt del cos. A partir d'aquest moment són totalment conscients de totes les seves vivències. Ara, des que es produeix, ja sigui un infart, sigui un accident, fins que surt el cos, tot aquest interval de temps, ells en absolut són conscients. La seva consciència de la seva situació
comença en el moment de que surten del cos. A partir d'aquell moment són conscients sempre, contínuament. No perden en cap moment la consciència de totes les vivències que van tenir i que les recorden perfectament. Molt bé. Perdoneu, aquesta pregunta ens l'ha fet la Isabel Castanyà, però la Maria Teresa ens preguntava, això vol dir que hi ha una realitat paral·lela? No, jo no diria que hi ha una realitat paral·lela. Jo diria que nosaltres tenim una única realitat, que és que nosaltres tenim un únic jo, una única identitat que ens fa únics i irrepetibles. I aquesta identitat, que és còsmica i eterna, en un moment determinat entra dins d'un cos. I llavors aprofita les possibilitats del cos, la situació energètica del cos, per fer una sèrie de vivències en la dimensió humana, en el nostre planeta. Amb quina finalitat? Ells ho diuen clarament, per adquirir vivències, experiències, memòria i aprenentatge. I quan han adquirit això, se'n van. La seva identitat és única i és la seva consciència no local. El que passa que en un temps finit, determinat, entren a dins d'un cos per aprofitar la situació dinàmica energètica pròpia del cos humà que viu en aquest planeta. No són situacions paral·leles, és una sola identitat. Està entès. En Joan Maria Mateu ens demana, o es pregunta, si el nostre cervell és capaç de crear aquesta energia còsmica i eterna, això està en línia amb la creença de la reencarnació? Si som energia i energia es transforma, seria això? Miri, vostè toca un tema interessantíssim, que és el tema de la reencarnació. Saben que en el món occidental doncs, és un tema no acceptat. En canvi, és un tema fonamental o prínceps en totes les filosofies orientals, especialment doncs, en el budisme tibetà. Però tots els orientals de filosofia oriental accepten doncs, perfectament la reencarnació. La reencarnació, en el fons, és una altra manera d'expressar o manifestar-la no licitada, perquè en el món occidental nosaltres no ho acceptem, això. No concebim la reencarnació. La reencarnació no és ni més ni menys que una expressió de que la nostra autèntica identitat, que és la consciència no local, que en un moment determinat es posa a dintre un cos i fa servir el cos, i la ment del cos amb la consciència local o neuronal, això és una realitat. Vull dir, aquest cos fa això per adquirir aquestes experiències i vivències. Hauríem de comparar, per entendre-ho, que el cos se'l compara com un aparell de televisió. Un aparell de televisió és un aparell que rep ones electromagnètiques que s'emeten d'uns estudis amb unes antenes que hi ha en el territori nacional. Llavors, l'aparell de televisió rep aquestes ones electromagnètiques i les tradueix en què? Amb imatges i sons. El nostre cos és el mateix. Tenim la nostra autèntica identitat, que és energia subtil, que està a tot el cos, no té un lloc determinat, i que llavors contacta, inclús hi ha estudis, ara els hi comentaré, amb la consciència local o neuronal, i és la que condiciona la nostra actitud. A on contacten? Doncs mira, hi ha uns estudis molt interessants d'un psicòleg, Hameroff, d'Arkansas, i Roger Penrose, un gran físic teòric d'Anglaterra, d'Oxford, de la Universitat d'Oxford, que van parlar dels microtúbuls. Els microtúbuls és una microestructura de les neurones, que és el lloc, té forma helicoïdal, formats per unes proteïnes, la tubulina, que és el lloc on hi hauria el contacte entre l'energia no local de la consciència no local a la consciència local o neuronal, que és la que condicionaria la nostra actitud, durant el període de vida terrenal. Llavors, quan s'acaba aquest període finit de vida terrenal, la nostra consciència no local continua. Hi ha una transformació energètica, no es perd ni un àtom amb el cos, hi ha una transformació del cos i el cervell, i desapareix la nostra consciència local o neuronal, però la nostra consciència continua. Llavors, aquí nosaltres, com que no parlem de reencarnació, no diem res, però els que accepten la reencarnació diuen es reencarnarà tantes vegades com sigui necessari fins a adquirir l'experiència, les vivències, els coneixements
la memòria suficient per arribar a una situació extraordinària, que és la que tenen que arribar al límit. Nosaltres no l'acceptem. Però vull dir, això és perfectament explicable amb la consciència no local. Diuen els lames, aquesta gent que tenen tantes visions, tenen gran clarividència i telepatia, tenen grans propietats metafísiques, que ens arribem a d'això reencarnar hasta 70.000 vegades. Imaginin-se vostès. 70.000 vegades per adquirir la suficient evolució en quant a vivències, experiències, memòries, aprenentatge, per arribar a ser un avatar. Un avatar ja és un ser totalment desenvolupat. Que a vegades venen aquí a la Terra avatars, que tots en coneixem alguns, que hem estat aquí, doncs precisament per ensenyar al ser humà el camí correcte. Molt bé. Doncs, si em permet, el senyor Marcos Marsans ens pregunta, doctor Sans, soluciona una pregunta. Hi ha alguna experiència històrica que pugui redeferir-se o entendre segons una experiència vital com les expliques? Ja ho crec que sí. Mirin, si vostès estan interessats en el tema, poden consultar la biografia. Els he citat, però és tremenda la biografia que hi ha. Ja no els hi parlo de revistes mèdiques. Per exemple, la Lancet és una revista importantíssima mèdica i hi ha un treball de pim-pam-bòmil extraordinari. Però miri si és històricament hi ha referències a aquest fenomen, que si vostès agafen de l'any 1250 abans de Crist el llibre egipci dels morts, en el papir d'In, es parla ja d'aquesta consciència, aquesta ànima que surt i el que té que fer per arribar al judici final d'Osiris, que deien ells. Si vostès agafen un altre tractat mil·lenari, que és el llibre tibetà dels morts, els hi explica exactament tots els passos del moribund, de la mort, i tots els passos de la consciència no local, un cop ha sortit del cos, per tornar-se a reencarnar. Si vostè agafa la República de Platón, allí parla precisament d'un soldat un soldat armeni que en una batalla doncs el fereixen greument i explica exactament les vivències i experiències que jo li he explicat a vostè. És a dir, que hi ha referències històriques tremendes. I si volen llegir autors que poden trobar a qualsevol llibreria, jo els aconsello, per exemple, autors molt coneguts, com és Elisabeth Kubler-Ross, una psicòloga suïssa que se'n va als Estats Units, Raymond Moody, que té un llibre, Vida després de la vida, Melvin Morse, que és pediatre, que explica les vivències amb els nens, Pim Van Bommel, aquest cardiòleg que va recollir 344 casos. Hi ha un cas interessantíssim, que és Eben Alexander. Eben Alexander era un neurocirurgià, precisament que opera el cervell. I quan li parlaven d'aquests fenòmens d'Estats Units, li parlaven d'aquests fenòmens, deia, deixeu-vos estar de complicacions, això són al·lucinacions a conseqüència d'alteracions de les neurones perquè no rep sang quan hi ha un paro cardíac. Aquest home un dia es desperta, amb mal de cap, a cap de poca estona entra en coma. L'han d'ingressar corrents a cuidados intensius. Va passar 7 dies a cuidados intensius. Entre la vida i la mort, per una meningoencefalitis, per una bactèria, un gram negatiu, un colibacil. Va tenir la santa sort que es va recuperar. No li van quedar seqüeles, es va recuperar i va continuar treballant. Va escriure un llibre explicant les vivències, el que jo els he explicat, que La Puerta del Cielo, llegeixin-ho, quedaran aterrats. És un gran defensor de les vivències, el que neurocirurgià que abans ho tirava tot per terra. És a dir, que tenim múltiples proves al llarg de la història de la humanitat de l'existència d'aquesta consciència no local que es pot manifestar en el moment de la mort, com expliquen els malalts aquests que estan clínicament morts, o en altres situacions, com pot ser amb la meditació profunda, però que som cos, ment neuronal o local i consciència no local o consciència d'això, quàntica. Molt bé. També la Maria Teresa ens torna a preguntar, què passa quan una mort és sobtada o traumàtica? Com vol dir vostè una mort? Nosaltres, per definir la mort s'ha de definir. Nosaltres que al nostre hospital fem molts trasplantaments de fetge, de cor, etc., doncs lògicament extraiem les vísceres de persones que han tingut traumatismes, han tingut infarts, han tingut lesions, però que els familiars o el mateix malalt, ho ha fet abans, en el seu testament entrega les vísceres. Llavors, nosaltres podem mantenir el cos
fisiològicament actiu. És a dir, podem mantenir el batec cardíac, podem mantenir la respiració artificialment, el batec cardíac amb fàrmacs, doncs el temps suficient perquè no es lesionin les cèl·lules i puguem extreure les vísceres i trasplantar-les a un altre malalt que necessita una víscera perquè doncs, per una patologia determinada s'ha deteriorat l'òrgan que li trasplantem. Quan nosaltres considerem que una persona s'ha mort, la mort ve definida per la mort cerebral. És a dir, fins que no tenim un electroencefalograma pla, que se'n fa un i un a les 24 hores per confirmar-ho, no es pot considerar una persona morta. Per tant, la mort súbita seria una mort d'un malalt que ha sigut per una malaltia, per un traumatisme, per un intent de suïcidi, pel que sigui, doncs que ha provocat ja la mort neuronal definitiva i que vostè li fa un electroencefalograma en aquell moment i a les 24 hores és pla i serà pla. És a dir, que la mort, repeteixo, ve definida per electroencefalograma pla després de 24 hores. Ara, quan la mort és tan clara, tampoc hem d'esperar 24 hores, ja es veu d'entrada, no? Que el malalt està mort, però els morts que nosaltres aprofitem per treure vísceres, repeteixo, necessitem 2 electroencefalogrames, com diu les lleis actuals. Per acabar, també la Maria Teresa ens torna a preguntar, llavors l'energia, quan es rep? En el moment de néixer, al morir, on va parar aquesta energia? Al tot? Al cosmos? És molt bona la d'això. Vostès han sentit parlar hi ha un centre acàssic, no sé si han sentit parlar del centre acàssic. El centre acàssic és un centre còsmic on hi ha tota l'energia que vostès es puguin imaginar. I aquesta energia de tot el que vostès es puguin imaginar es pot col·lapsar, es pot materialitzar a un moment determinat. A on va la nostra energia no local quan ens morim, quan surt del cos? Doncs l'energia va amb aquest centre universal, amb aquest tot universal. I quan considera que necessita reencarnar-se per obtindre més evolució, adquirir més vivències i experiències, és quan escull un lloc, una parella, una família determinada per introduir-se. A quin moment s'introdueix el d'això, la consciència no local a dins? Lògicament això no podem nosaltres objectivar-ho, però les persones que això tenen clarividència i telepatia diuen que ja en el moment de la concepció ja hi ha una entrada de la consciència. Ara, això li dic, jo no ho podem objectivar de cap manera. Molt bé, doctor Sans. Doncs, si no hi ha cap pregunta més, aprofito la benentesa per transmetre-li l'agraïment del senyor Marcos Masclans, que li agraeix la conferència i li envia records. Moltíssimes gràcies, amic Masclans, moltes gràcies. Hi ha una pregunta de la Maria Teresa. Diu, ha escrit vostè algun llibre? He escrit llibres de medicina, per exemple, tinc llibres sobre diagnòstic i tractament del càncer de pàncreas exocrí, tinc capítols de llibres i llibres sobre càncer d'esòfag, tinc molts treballs científics a revistes indexades, nacionals i internacionals, i després tinc diversos treballs sobre, en aquesta etapa de la meva vida, lògicament ja veuen vostès que estic jubilat, encara que continuo amb activitat universitària, estic en el col·legi de metges, faig moltes conferències, tinc temes ja més de tipus psicològic. Tinc temes sobre el nostre gran poder interior, vivències i experiències, després tinc temes sobre salut, felicitat i ment, sobre involució senil i transhumanisme, és a dir, sobre aspectes més profuns i psicològics que en aquests moments, lògicament, el meu moment vital, m'interessen més. Però sí que tinc llibres i capítols de llibres i molts treballs a nivell de la meva especialitat. Molt bé. Doncs, si no hi ha cap... Donaré pas a la Carme de nou perquè faci el comiat definitiu i tallarem la... Perdó. S'ha de treure... això. Sí. Ai, és que hi ha la pantalla aquí petiteta. Ai... D'acord. Carme, que em sents? Sí, ara? Se'n sent? Espera. Sí, és igual, vull dir, ja m'havia...
Ja m'havia despedit del doctor Sans perquè em pensava que ja havia acabat quan m'has donat la... Sí? Sí? Em veieu? Sí? Bueno, Molt bé. Doncs aleshores, moltes gràcies, doctor Sans, li torno a repetir, em sap molt de greu perquè m'he despedit a la meitat, que gairebé, i agrair-li que hagi tingut aquesta deferència amb nosaltres. I, perdoni de totes les coses que hi ha hagut, que hem interrompit, que hem anat fent coses, però perdoni perquè ha estat la nostra primera vegada que hem fet aquest tipus en línia, no? Vull dir que tot i que tenim un expert com el Vicenç, a vegades entre nosaltres, a vegades ens liem una mica, com al principi que se sentia tot de sorolls i tot. O sigui que, li torno a repetir moltíssimes gràcies i com sempre ha estat molt interessant. I, i a reveure una altra vegada, l'esperem per aquí a Premià de Dalt. Em permeten dir unes paraules finals, sisplau? sí, esperi que... En primer lloc, jo els agraeixo. Esperi un moment que li trec el so a la Carme perquè si no fa reverbera. Un moment. Val, jo crec... Ja, endavant. Bé, en primer lloc jo vull agrair una altra vegada, donar les gràcies a l'aula d'extensió universitària de Premià de Dalt, m'he sentit molt a gust, els agraeixo molt aquesta invitació, vull agrair a la Carme i a tota la Junta aquesta amabilitat que han tingut, vull també felicitar i agrair al meu amic Vicenç, perquè ja som amics, Vicenç, hem passat moments bé, moments no tan bé, però vostè és un expert i ho ha arreglat tot i moltíssimes gràcies. No. I sí que m'agradaria, vull acabar dient-los una cosa que pensin-la. Jo al principi els he dit que el que els hi comentaria avui esperava i em faria molta il·lusió i em sentiria molt reconfortat si els ajuda d'alguna manera a afrontar aquelles preguntes bàsiques existencials que els he dit al principi. Qui sóc, d'on vinc, on vaig, què és la mort? I en segon lloc, no tinguin por a la mort, racionalitzin-la. La mort és un pas a una situació millor. La mort és un pas, forma part de la nostra vida, igual que el néixer i el créixer. El que sí, i avui tenim possibilitats, és evitar tot l'entorn molest de la mort. Al principi que els hi deia, la por a la mort, el pas que és traumàtic, violent, amb gran soledat, molest. Tot això tenim mitjans mèdics per poder evitar aquesta part molesta i desagradable de la mort. Però la mort és un néixer, és anar a un lloc millor, és acabar una etapa de la nostra vida, de la nostra evolució, com energia que és immortal, és eterna, és còsmica, i que un cop ha fet la seva funció, passa. Al fin i al cap, la por a la mort és el gran fixament que tenim amb tot lo material. I pensin que lo material venim sense res i marxem sense res. No ens emportarem absolutament res. Hem de fer servir el material per ajudar-nos a viure i viure el millor possible, però com a mitjans. El que és important és la nostra consciència. I aquesta consciència eterna, un cop ha fet la seva funció, se'n va, i se'n va a una situació millor. Per tant, tot el que és la part desagradable de la mort, avui mèdicament els hi prometo que podem controlar-ho perfectament. La sedació, amb els medicaments, els antidepressius, els serveis de cures pal·liatives que tenim, poden ajudar moltíssim a passar aquesta etapa. Però vull dir, no li tinguin por a la mort. Hauríem de parlar amb algun d'aquests malalts i quan els hi parla de la mort, diu, però si és néixer a un altre costat, és una meravella la mort, és marxar d'aquest vall de llàgrimes, diu, i entrar en una situació de satisfacció total. Jo no volia tornar. Per tant, repeteixo, si amb alguna cosa us he ajudat a afrontar aquests temes existencials bàsics i sobretot perdre una miqueta la por a la mort, aquests moments de pandèmia que ja els he dit que la tenim molt a flor de pell, doncs em sentiré molt reconfortat i em sentiré molt content si amb alguna cosa us he pogut ajudar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, doctor. De veritat que ha estat molt interessant i pensaré molt en aquesta conferència jo personalment i si algun dia ens veiem li explicaré perquè m'ha tocat, en certa mida m'ha tocat molt de prop. Ja li explicaré. Gràcies. Ha estat un plaer.
Adéu, Vicenç. Ha sigut un plaer treballar amb vostè. Moltes gràcies. A vostè. Bones Ara tardes. desconnectem si li sembla bé, desconnectem la Podem qüestió sortir, no? Sí, si vol vostè. Adéu, Carme, Adéu, Moltes adéu-siau. gràcies. No, adéu. Despedeixi'm de l'Eulàlia i de tot el resto de la Junta, per favor. De tota Moltes la gràcies. Junta de part seva. Ho farem de part seva a tota la Junta. Gràcies, A vostès. Bona tarda tinguin. Bona Bona tarda. tarda. Bona tarda.